Eren les 9 del matí quan una quarantena de persones van sortir a fer la que seria la cinquena passejada pel barri de la Riera. El recorregut llarg va ser d'uns 9 quilòmetres pels més atrevits. Però pels que no es veien en cor de fer tota l'excursió, també existia la possibilitat d'escurçar i fer 6 quilòmetres. La troba llarga, hi ha un encreuament que hi ha una creu i posa curta. Si seguiu aquell de la curta, seran això, uns 6 quilòmetres. Molt bé, som-hi. Tots els caminants van tenir ampolles d'aigua per la passejada i qui volia també tenia un entrepà de botifarra per l'arribada.